Possible col·lapse del sistema judicial per la paràlisi parcial d'activitat arran la pandèmia sanitària del coronavirus. Des del dimarts 12 de maig, el 30% dels funcionaris van poder tornar a treballar als edificis judicials de Tortosa, Amposta i Gandesa. La resta ho fa telemàticament. Ara estan enllestint els edificis per quan augmenti l'activitat. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha acordat que els jutjats obriran de 9 del matí fins les 6 de la tarda i estrenaran judicis telemàtics menys en els casos de judicis greus i ha fixat que tots els jutges han de tornar a les seus judicials a partir del 2 de juny. L'activitat judicial té unes fases de desescalada que són pròpies, perquè qui les marca és el Ministeri de Justícia. Estem preparant els edificis per a que tots ells compleixin les mesures de seguretat laboral establertes, com són el distanciament, la protecció de les persones que hi treballen com les que visiten els edificis, i per a que quan arribi la següent fase, que serà la incorporació del 60-70% del personal de manera presencial, estigui tot preparat. De moment, però, el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Jesús Maria Barrientos, adverteix que s'han ajornat de 3 a 5 mesos els judicis previstos. Des del Departament de Justícia ha informat que s'han realitzat 1.024 videoconferències per sistema Cisco Webex, des de jutjats amb comissaries, presons i hospitals per la declaració de persones detingudes. A l'Ebre n'han fet 21. De judicis virtuals, però, encara no s'han realitzat cap a Catalunya. Però l'activitat judicial continua sent mínima perquè encara treballa majoritàriament per videoconferència, mentre que el registre civil obre la cita prèvia per a posar en marxa tràmits que fins ara només se feia els essencials. El departament ja ha iniciat els passos per dotar l'administració de justícia de 511 llicències Webex per ampliar l'actual servei de videoconferències.